Els reforços d'estiu se'n van, així embarcaven cap a la península els 400 efectius de la Guàrdia Civil que han passat els darrers 3 mesos a les Illes Balears. Han participat en l'operació de vigilància de les principals zones turístiques. Bon dia. Les reserves turístiques per als propers 15 dies apunten que la temporada d'enguany no s'allargarà més enllà del final d'octubre o principis de novembre. Tot i això, Balears es troba entre les 3 primeres destinacions espanyoles per nombre de reserves. Les zones amb major atractiu per al turista són Magaluf, Serenal i Eivissa. A Menorca, l'ocupació prevista aquesta tardor no supera el 50% de l'habitatge vacacionat. Tot i això, podrà allargar un poc més la temporada. Allargar la temporada no ho fa la totalitat de l'oferta, però és molt més fàcil mantenir una casa oberta que mantenir un establiment hoteler obert. Igual que a principi de temporada és més fàcil tenir una casa oberta que un hotel a ple rendiment. I avui, 30 de setembre, entra en vigor la normativa que obliga els comerços a haver adaptat els seus locals i mantenir tancades les portes i així estalviar energia conservant la temperatura a l'interior de l'establiment. Però la majoria de propietaris reconeix que desconeixia la norma i n'hi ha alguns que no tenen previst instal·lar noves portes o càmeres d'aire perquè no poden fer front a la inversió. Segons la Confederació de Comerç, només un 10% dels negocis espanyols ha adaptat el seu local. Preocupació entre els socis del Club Nàutic d'Eivissa pel possible canvi en la gestió de les instal·lacions. Els usuaris defensen el model actual de marcar caràcter social enfront del plantejament més mercantil. L'autoritat portuària ha de decidir les dues propostes presentades al concurs. El Club Vidalba és tot un exemple a Menorca per la seva tasca en la inclusió de persones amb discapacitat. Aquesta entitat, que ara compleix 25 anys, s'ha convertit en un referent d'integració social a través de l'esport. I a Balears, el 20% de la població, 240.000 persones, són majors de 65 anys. Demà se celebra el Dia Internacional de la Gent Gran, però bona part de les activitats ja s'han avançat avui. Els experts parlen sobretot d'aconseguir un envelliment actiu d'aquest col·lectiu. Alerten també que en el cas de Palma, de les 70.000 persones majors que hi ha, 20.000 viuen totes soles. Les feines de reparació de les humitats de les cobertes de la Fundació Pilar i Joan Miró de Palma arriben a la seva fi. Després d'un any tancat, l'Espai Estrella reobrirà al públic el pròxim 14 d'octubre amb una exposició integrada per 80 peces realitzades per Miró al taller de Sant Botet.